llibres viuen dins un castell, grossos o prims, més nous o més vells. La biblioteca és un castell. Històries, històries de tots colors, pàgines i pàgines de tot el món. La biblioteca és un castell. Hola, em dic Gabriel i avui us vinc a fer un resum una mica d'aquest llibre i a dir-vos la meva opinió personal. Aquest llibre és del diari del grec, el tercer en discòrdia, que és el número 7, i està escrit per l'autor Jeff Healey. Té 278 pàgines, però encara que pareguin moltes, té molts dibuixos i és molt divertit. Jo, tots els llibres que m'he llegit del grec enganxen. Hi ha 5 protagonistes, que són el grec, la seva família i el seu millor amic. Este llibre ens explica una mica la vida que va tenir a la panxa de la seva mare i també parla de que ella va a Sant Valentí i busca parella. I al final la troba, resulta que la parella després se'n va amb el seu millor amic i el seu millor amic ja no li presta molta atenció. Bueno, això és tot. Us recomano aquest llibre perquè és molt divertit i també hi ha les pel·lícules que estan penjades a internet. Adeu! Els llibres